així sabeu molt, jo la meitat no em coneixeu, però jo soc d'este poble també. Soc de Bèlgida, vaig néixer així, el que passa és que visc en Castelló de Rugat, però soc d'ací. I així sabeu que així n'hi ha una font que es diu la Font de Baix. De tot la coneguem, ja hem anat molt i tot, i a xapullar i tot. Però bueno, doncs allí a la Font de Baix, així, en la serra, n'hi havia coves que es criaven àguiles. I aquestes àguiles ajudaven molt als animalets de la serra i de tot això. Però n'hi havia que els xiquets, volien molt els xiquets d'este poble, volien molt, els xiquets d'Otos també, i els xiquets d'este poble també. També es volien, també es volien. I l'àguila sempre estava ajudant-los. Va haver que la serra es va encendre i l'àguila es comencen, ell i companyia de tots els companyeros de les aguiletes, a treure els animalets perquè no es cremaren. Però a baix, d'ell li diem baix, va anar i li va caure una branca damunt de l'aleta, ja no podia volar. Entonces ja ni podia anar a salvar els seus animalets, ni els seus pardalets, ni res, ni podia jugar en els xiquets. I ell tenia molta pena i plorava perquè no podia estar jugant en la font de baix en els xiquets. Entonces va anar i va eixir una hada i li va dir, un dimoni, no era cadeada, era un dimoni, i li va dir, mira, si tu em promets que no jugaràs més en els xiquets de Bèlgida, jo el curaré, però te'n tens que anar i no tens que ajudar-los per res, ni tens que jugar en ells. Què va fer? Doncs va anar i ell la va curar. Diu, doncs bueno, jo faré aquest sacrifici. Però ell, clar, només feia que plorar, només que plorar. I sabeu aquests dos xorros que n'hi ha en la font? Aquests dos xorros són els ulls de l'àguila, que li diem baix, que encara està plorant de la pena que no pot jugar en els xiquets de Bèlgida. I conte contat ja s'ha acabat. És un conte, una llegenda molt gran. Són curtets, però és així.